Un avió de vigilància i d'atac, més conegut com AVA, és un recurs més que té la Generalitat per la lluita contra els incendis forestals des de l'aire. Els AVAs són molt importants perquè porten una gran quantitat d'aigua a una gran velocitat als incendis forestals. Actualment tenim dos tipus d'AVAs, els terrestres i els amfibis, com els que tenim aquí a Sabadell. Els terrestres poden carregar a pistes i aeròdroms i els amfibis poden carregar tant a pistes i aeròdroms com a pantans, embassaments o al mar. Les eines que té un AVA per afrontar l'incendi principalment són l'ordinador per controlar el tipus de descàrrega que volem efectuar, un dipòsit d'escumogen de 67 litros, el dipòsit d'aigua de 3.100 litros i en el cas dels amfibis els scoops, que són el sistema de recollida d'aigua als embassaments.